les normatives aquestes i el fer compatible l'oci amb el dia a dia i així és un problema que tenim continu i repetidament, no amb campanes, sinó en molts àmbits, ens trobem en molts àmbits i per tant el conciliar dos interessos diferents és una d'aquelles coses que ens toca tot sovint fer en els ajuntaments, que ens toca tot sovint fer en els alcaldes i que hi posem tota la voluntat del món, però que a vegades no tenen una solució fàcil. Llavors jo... Sí, crec que no hi ha recetes universals, sinó que sobre cada cas has d'intentar veure ja com, veure aquí com pots conciliar-ho, i en algunes ocasions doncs, t'has de mullar, has de prendre una decisió aplicant les normatives que hi han, i això serà així i serà sempre i serà en diversos àmbits. Són interessos contraposats de col·lectius que tots dos defensen una posició raonable, i llavors a més hi pots afegir-hi raonaments històrics, hi pots afegir-hi no sé, el que vulguis, però no té solució fàcil. El que havíem fet era aplicar una ordenança de sorolls, que em sembla que és doncs, la cosa doncs, més nítida, no? Doncs en aquest sentit hi ha una legislació a la ciutat sobre sorolls, i siguin els locals d'oci nocturn, o siguin les campanes, o sigui el que sigui, o siguin les motos, doncs s'ha de complir. No? Dit això, jo entenc que és un tema contradictori, i a més aquí s'entén, és a dir, els veïns del barri vell que han estat acostumats a sentir tota la vida les campanes de la catedral, diguem-ne que és com una companyia, no? Vull dir que, clar, jo ho entenc. Però, esclar, també entenc que, doncs, que si volem fer una aposta, doncs, com hem dit que fèiem, com estem presentant aquí, doncs, pel turisme, esclar, el ciutadà que ve un dia, dos o tres, doncs, a Girona, doncs, aquest ciutadà no té aquest costum d'escoltar les campanes, i això doncs és una molèstia per a ell.